Aquest és un taller que fem durant 3 setmanes dins del que és l'Estiu Riu, però que s'organitza a l'Escola Municipal d'Expressió. Llavors és un taller en què consisteix, és el taller de faràndula, i consisteix en que els nanos i les nenes que venen fan una peça de faràndula que és un cac gros, de cartró pedra, i durant aquestes 3 setmanes fem tot el procés, des del primer esbós, a dibuix, fins a anar construint en fang i en paper, en cola, diferents coles, fins a arribar a aquest resultat que veieu avui, amb els seus complements d'atrezzo que bé ja porten fets de casa. L'altra cosa és que durant aquestes 3 setmanes, per respectar inclús el procés, que vol unes hores de secatge o uns dies, aprofitem també per fer unes visites a tot el que és, bueno, el que podem anar, elements de faràndula de la ciutat, i així també una mica anem culturitzant la mainada amb el tema, els expliquem anècdotes, perquè l'Àngel i jo estem, bueno, molt eficaç amb el tema de la faràndula, com bé sabeu, i bueno, els expliquem aquelles coses de més tècniques o anècdotes que han pogut, el per què, una mica la història d'algunes faràndules, i poden provar-los, també poden provar molt tipus de gegants, capgrossos, cavallets. Aquí me'n recorden els nanos que també una de les coses que fem és anar a la piscina, no tot és treballar i anar, perquè també hem de considerar que és una dura 4 hores al dia i llavors hem de complementar-ho amb coses lúdiques, com la piscina. Home, els nanos disfruten molt, com per exemple quan anem a visitar el local de la penya Oàpics, perquè poden veure el gegant per dins, poden provar els marrans, que quan els veuen per les festes no poden accedir-hi massa, o anem a veure els gegants de la ciutat, que ens obren allà on estan i poden també ficar-se dins els gegants, això també els impressiona bastant, o quan els expliquem que la cabreta porta un sac de gemecs i per què es diu cabreta, doncs perquè està feta d'una pell d'un cabrit. Bé, coses d'aquests, detalls d'aquests que s'escapen si no estàs una mica introduït, no? També és un detall important, que és el ball que fem ara a final de curs, que sortim cap al Firal, aquí al mig d'Olot, a fer-lo. La veritat és que aquest ball el fan ells, o sigui, s'ho saben organitzar, són 21 nanos i nanes que s'organitzen i mentre fem el taller, també, quan poden les estones, ja van assajant i el resultat és aquest. Com es diu aquest cabeçut? És un català, un pagès, i l'he fet perquè m'agrada fer la barretina. I en qui t'has inspirat? En el pare, en l'avi, en... Sempre m'ha agradat dibuixar pagesos i fer-los, no sé, m'agrada. He fet en Tintín perquè m'agrada molt i tinc tota la col·lecció i sempre m'han agradat els còmics en Tintín. Ha sigut complicat? Una mica. Sí. T'ha agradat? Sí, m'ha agradat, molt. Això és un animal barrejat d'una tribu que està barrejat amb un toro, un ratolí i un rinoceron, perquè aquests animals m'agraden molt, vale? I clar, i m'ha estat una mica complicat. He fet un gat perquè jo de mascota tinc un gat i m'agrada molt jugar amb ell i m'ha inspirat que podria fer de diferents colors i així aprendria coses d'un. Thank you.